Avui, Grups Emergents, ens hem desplaçat fins a Vic per parlar amb el cantant de La Iaia, l'Ernest, i ens hem reunit aquí en un bar on ell també participa. I per començar, voldríem parlar de La Iaia en si, del grup, de com es va formar. Doncs La Iaia, diguéssim, el vaig arrencar sol. A casa meu em vaig comprar un aparell que es diu un Loop Station, que és una cosa que enganxa molt perquè et pots gravar tu mateix i es va reproduint. I això va ser el setembre de 2009, fins que un dia vaig parlar amb el regidor de joventut de Vic, que muntaven uns concerts de petit format, i ells van enterar que jo estava fent això a casa meu i em va animar molt perquè hi participés. Va, vine, que allò és un bon escenari per estrenar-se, perquè és una cosa així com molt petita. I a Casa Comella, que és el lloc aquest on es feien els concerts aquests, em vaig estrenar al juny, en solitari, i llavors al juliol es feia un concurs a Vic, que es diu el Vic Sona, que és un concurs que bàsicament hi ha grups locals, però també hi ha grups, és d'àmbit nacional, però no és un concurs tan conegut com el Sona Nou. I també hi vaig anar sol i vaig tenir la sort de poder-lo guanyar, i em va permetre enregistrar una primera maqueta que es diu El meu vaixell, que la vaig enregistrar al gener i va sortir per allà al març, abril, i llavors és quan em vaig presentar al Sona Nou, i el Sona Nou el vaig gravar, o sigui, el vam guanyar ja en banda, perquè el disc, diguéssim, es va gravar en banda, i és on es van incorporar els músics, diguéssim, aquí, no? Perquè a La Iaia només sou 3, hi ha un contrabaix, una bateria i tu que toques la guitarra, no? Sí. És una formació una mica, o sigui, no és molt habitual, no? Què ho fa que us decantéssiu per aquest trio? Doncs ha set pura casualitat, o sigui, jo tenia moltes ganes d'anar sol i anar amb 3 ja se'm feia com molt farragós. Passa que per gravar cançons, o sigui, n'has de saber molt per fer un disc realment guitarra-veu, i que no sigui avorrit i que no es faci pesat, no sé. Necessites sentir més música, necessites sentir més gruix de so. I en Jordi, els dos Jordis, perquè són la bateria, són dos músics de puta mare, i, hòstia, vaig pensar que la producció amb ells podria ser curiosa, no sé, un contrabaix, una bateria i la guitarra, no? I en cap moment em vaig plantejar que fos alguna cosa singular, però llavors poder sí que resulta que ho és una mica. Perquè com us definiríeu, La Iaia? Quines influències musicals teniu? Nosaltres som més de grups anglosaxons, americans, anglesos o canadencs i gent de fora, que no pas de casa, tot i que cantem en català, i la primera maqueta poder sí que té un color més català, diguéssim, en el sentit d'aquest del nou folk independent i tot això, que es fa aquí a casa nostra. Vull dir, sí que el primer disc està com molt encasillat en tota aquesta moguda d'aquests grups que hi ha actualment, tot i que nosaltres no ens emmirallem gens amb ells, tot i que ho fan molt bé i són fantàstics, però no són les nostres influències. Ara som més d'això, sobretot folk independent d'Anglaterra i dels Estats Units, però no només folk, sinó tota l'avantguarda, no sé com dir-ho, moderna aquesta, musical, que hi ha en aquests països, no sé, les revistes tipus Cosmax i Rock Deluxe, diguéssim, són els grups. Són més aviat un grup de Primavera Sound que no d'Arbúcies o de Rebrots, diguéssim. Ens molt més en tot això. Passant una mica a les vostres cançons, perquè venint ens parlaves que t'inspires fins i tot mirant una pel·lícula, no? Perquè hem llegit unes quantes cançons i tal, i veiem que parles molt de la vida quotidiana, no? Això és un tret que està fet a propòsit o no? Bueno, hi ha coses quotidianes, hi ha coses no tan quotidianes, però sí, a mi, o sigui, explicar en les cançons com ho vius en la teva quotidianitat és un tret que a mi, no sé, és la meva manera d'escriure, no sé. La figura de La Iaia, a part del nom del grup, tenim entès que és important, no? Per tu personalment, per les entrevistes que hem pogut llegir teves, que dius que vols fer com un homenatge a aquesta figura, potser perquè representa això, la vida quotidiana, l'esforç quotidià, no? Sí, bueno, el de La Iaia, o sigui, agafat literalment, és un homenatge a la meva iaia, que em va cuidar de petit, molt, perquè els meus pares curraven molt també, i jo estava amb ella, doncs anava a dormir, diguéssim, amb ella, em despertava amb ella, m'anava a buscar a l'escola i tal. Però la iaia també és una mica, o sigui, a part de, o sigui, sí, és també, o sigui, la part quotidiana de, o sigui, és la, diguéssim, són els personatges que no surten a les portades de les revistes i que són potser
indeseables, diguéssim, els que no compleixen amb tots els valors que se suposa que hauria de tenir la típica portada, no? Però que són els que estan treballant allà darrere, no? I són part important a les nostres vides, no? Vull dir, són una mica els invisibles i és una mica destacar-ne el seu paper, no? D'això. I a part de la maqueta que ens has comentat del meu vaixell, tenim entès que esteu preparant un nou disc, no? Sí. I que a més hem llegit que dius que no s'assemblarà res amb el del meu vaixell, o que sí, això ho has llegit? Ho hem llegit i que deies que perquè estaria impregnat, ho tinc aquí, de nostàlgia i de passat. Això que estaria, o sigui, això és l'anterior està impregnat de nostàlgia i de passat, no? Entenc jo. No ho sé, en el nou no sabem massa com serà tampoc, però... Home, tenim ganes de fotre-li canya i de no conformar-nos en el que ja teníem i donar totes les coses que no siguin superar-se un mateix són romansos, no? Sí, nosaltres tenim ganes de sonar, per exemple, la maqueta sona molt net i molt bonic i molt políticament correcte tot i està gravat per pistes i ara ja tenim com una altra mentalitat, no sé, a l'hora de gravar d'una altra manera, buscant més, no sé, més gran la gravació, que no sigui tan polit i tan maco ni tan bons nens, sinó que tingui un punt més de mala llet, si vols tu, i que no sigui tant, potser, com veia a la catalana, i que tingui més, no sé, que expressi més les nostres influències i que sigui més, no sé, més la música com la volem sentir nosaltres. I bueno, ja per anar acabant, per conèixer una mica més la personalitat del líder de la iaia, no? Sabem que en una cançó parleu de dibuixos animats, no? Per exemple, quina és la sèrie de dibuixos animats que t'ha marcat més? Guapo. I alguna sèrie de televisió també que t'hagi marcat? Bueno, més recent, Prison Break, Lost, Dexter i True Blood, ja sé, aquestes quatre. I de pel·lícula? Alguna pel·lícula? Pel·lícules? No sé. A mi, no sé, per exemple, la de Dogville m'agrada molt. O, no sé, m'agrada molt també la de Martinacci i la d'Oscuro del Corazón, així argentines. No sé. I si ens haguessis de recomanar un llibre? Un llibre? A mi m'agrada molt en Bukowski i hi ha un que es diu El infierno es un lugar solitario, que és un llibre així de poemes curts i molt poc, tècnicament poc rellevants, perquè no hi ha ni rimes i de cop i volta és un paràgraf llarg i de cop i volta. Aquest, sí. Molt bé, no sé si queda alguna cosa. No? Queda molt clar. Vale, pues merci. Ja de visió, jo vull ser la